Víctor Orrit, alcalde de Tremp, demana una actuació a carreteres per reduir l'alta sinistralitat que hi ha al tram urbà de la C13 a l'entrada de Tremp per la Pobla de Segur, ja que la recta en pendent de prop d'1 quilòmetre de longitud que hi ha en aquesta zona i amb gran volum de circulació causa molts accidents de trànsit. Pacificació del trànsit en aquesta zona que ens trobem, a l'entrada de Tremp venint de Pobla, que seria la concreció d'una rotonda o una illeta que fes que una recta de pràcticament 1 quilòmetre que hi ha minorés la seva intensitat i la seva velocitat del trànsit. És una zona prou conflictiva, hi ha hagut diferents accidents, fins i tot un de mortal no fa masses mesos, i la demanda ja fa temps és que aquí s'hi pogués fer alguna obra que pacifiqués la velocitat dels vehicles que hi transiten. Aquesta petició la va fer en la reunió que va mantenir amb el director general de carreteres, Javier Flores, que es va mostrar disposat a fer un estudi tècnic del problema i aquí també va exposar altres necessitats del municipi i de la comarca com la variant de Comiols. I he de dir que només quedaria la licitació del mateix. Licitació que en aquests moments es preveu difícil pel context econòmic que ens movem, però en qualsevol cas li vaig demanar que si es podia almenys que es anés fragmentant i fer inversions menors que no el conjunt de l'obra. L'alcalde de Tremp també va insistir en la necessitat de no deixar de banda l'eix pirinenc, ja que les obres de Gerri es troben aturades i no hi ha previst cap projecte pel port de Perves.